Riure. Treballar. Compartir. Emprendre. Innovar. Aprendre. Gestionar. Implicar-se. Recordar. Reactivar. Escoltar. Fer barri. Emocionar-se. Integrar-se. Recuperar. Educar. Superar-se. Somiar. Esta és la ciutat que som, Ontinyent, un poble viu, emprenedor, de gent treballadora i honesta, on són moltes més les coses que ens uneixen que les que ens separen. Perquè, al igual que tu, ens importa Ontinyent. Quan treballem tots junts, aconseguim tot el que ens proposem. Perquè vols el millor per a la teua gent, perquè tu eres com Ontinyent, perquè Jorge és com tu. Junts som més. Amb este lema em vaig presentar fa ara 4 anys davant de tots vosaltres. I és així com he volgut governar al llarg de tot este temps. Ser un alcalde per a totes i per a tots. Votaren a qui votaren, pensaren el que pensaren. És molta la feina que queda per davant, però també és cert que al llarg d'aquest temps hem assentat les bases d'un futur millor. Ara podem mirar cap al futur amb il·lusió i esperança, perquè Ontinyent ens uneix. El pròxim diumenge 24 de maig, vota a Jorge Rodríguez. Ontinyent ens uneix.